Vam comentar a la prèvia que vam venir pel Lluís Costa, perquè era Memorial Lluís Costa, i que és una pujada, una cursa molt ratonera, molt revirada, que els cotxes amb molt de motor no s'escapen tant, i això afavoreix una mica més els cotxes petits com el nostre. Hi ha molts salts, molts canvis de pollo, unes esses una mica perilloses, pel nostre cotxe parlo, perquè és una mica inestable de l'eix de davant. La veritat és que pensàvem que aniria pitjor per el traçat. Al final, anant endurint una mica la suspensió i jugant amb les pressions, hem pogut passar prou bé. No lo còmode i lo bé que m'agradaria, però intentarem l'any que ve millorar aquestes petites coses per poder passar una miqueta més bé per llocs així. Aquí hem quedat per davant d'alguns pilots que normalment queden ells davant, i al revés, algun cotxe més petit, com a Santi Vega, que ha corregut avui molt bé i molt, ens ha quedat davant. Felicitar-lo i res més. Res més, ara ja s'ha acabat, fins la temporada que ve, a descansar el cotxe, el mateix que vam dir la Llacuna, però ara ja sí de veritat. Intentar fer-li alguna petita millora de cara a l'any que ve i aviam si entre ell i jo podem donar una mica més de gas l'any que ve.